no per venir avui, que fas partes del temps a la ràdio. I veus que de vegades diu, avui farà sol, i al cap d'una estona surt amb els paraigües de tot. Aquesta sí que és bona. Però ara mira, ara s'està força bé en aquesta plaça. Sí, pensar que hi han posat aquestes cadires Ha muntat-se la mà innocent que s'ha quedat. Aquesta senyora que ha quedat sense mà.